Plantes per a mil·lenistes. I arriba el dia que decidiu comprar la vostra primera planta. Heu sentit parlar de tots els beneficis mediambientals que aporten i també que exerceixen un impacte positiu en l'estat d'ànim. Donen alegria, el verd genera una sensació de calma i tenir-ne cura entreté. Teletreballar i passar moltes hores a casa és molt més agradable en un ambient verd. Però quines plantes cal escollir per fer aquest primer pas? L'ideal és començar per les que són senzilles de mantenir i necessiten poques atencions. Per tant, res millor que les suculentes i els cactus, que tenen fama de cuidar-se sols i necessiten poc reg gràcies a la seva capacitat per guardar aigua dins dels teixits. A més, aquestes plantes no tenen rival com a decoració viva pel seu extraordinari repertori de textures, tonalitats i formes. Rosetes, tirabuixons, siluetes esculturals, llargues agulles, colors brillants. Cactus i suculentes necessiten petits testos individuals. A aquestes plantes els agrada estar estretes. Podeu coordinar materials, estils, colors i aconseguir col·leccions molt decoratives. Fixeu-vos que bé que queden en petits pots de vidre, de conserves, o a dins de portatestos teixits. Com que necessiten molt poca terra, es poden fer composicions molt originals amb testos penjants o amb suports de paret. Cactus i suculentes també són ideals per a muntar testos combinats. Es poden utilitzar tota mena de recipients de poca profunditat. Fins i tot podeu col·locar-les en recipients de vidre, com a mini-terraris. Segons on vulgueu col·locar-les, us recomanem escollir les plantes a la secció d'interior o d'exterior del centre de jardineria. Si les voleu cultivar dins de casa, cal buscar-los un lloc molt lluminós, imprescindible perquè gaudeixin d'una llarga i saludable vida i no s'afilerin i es debilitin. Però no els ha de tocar gaire el sol, ja que es poden cremar. L'ambient ha de ser sec, temperat o càlid. Aquestes plantes pateixen amb el fred. El punt dèbil dels cactus i les suculentes és l'excés d'aigua. Si es reguen massa i la terra és poc porosa i drena malament, el més probable és que es morin. Si a més fa massa fred, encara pitjor. D'octubre a març no s'haurien de regar. Com a molt, polvoritzar-les amb aigua al substrat. A l'abril, maig i setembre només caldria regar-les una mica 2 vegades al mes. A l'estiu, només cal regar-les un cop a la setmana o cada 10 dies. Abans de regar-les, és molt important comprovar que el substrat està sec. Ara us ensenyarem a fer una composició de cactus i suculentes en un recipient pla. Utilitzeu uns guants gruixuts o una planxa de goma escuma o fulls de diari per extraure els cactus dels testos i manipular-los sense punxar-vos. Cobriu la base del recipient amb putzolana volcànica o graveta i una fina capa de substrat específic per a suculentes i cactus. A continuació, ompliu-lo totalment de plantes combinant-les com més us agradi i sense deixar cap buit. Han de quedar ben juntes. Tracteu amb molta delicadesa les suculentes per evitar que les fulles i les tiges es facin malbé, perquè són molt fràgils. Ompliu els buits amb substrat. L'específic per a cactus i suculentes està formulat amb sorra rentada, turbes i fibres de fusta per assegurar un bon drenatge i ventilació. A més, conté nutrients i microelements per a diverses setmanes. Regueu-les amb un polvoritzador d'aigua de manera que es mulli la superfície del substrat fins al nivell de les arrels. Podeu cobrir la superfície de la terra amb graveta o sorra decorativa i ja ho teniu.